I divendres s'aplega la cita amb el Cafè Teatre. Tancant els actes de Santa Cecília seran els músics qui actuaran. Ho farà el grup Fusion Music, els joves de la banda que cada any preparen una actuació especial i sobretot diferent per a esta nit. Si volen veure'ls, a les 9:30 de la nit, al centre social, es farà el sopar amb l'entrepà de casa i després comença l'actuació.